I com serà el primer contacte amb els habitants d'aquest planeta? He preparat un discurs que jo crec que és una bona manera de posar-se en contacte amb els extraterrestres. Como colofón de este acto, recibámosle como él se merece, como nosotros sabemos. Señoras, señores, nuestro presidente del Partido Popular de la Comunidad Valenciana, Francisco Camps. Pero si no tienes una luz, dices en esta revista. Yo no he dicho eso. Es una revista, no lo has dicho. A lo mejor será porque no le significaria també el superar el port de Barcelona en el trànsit general de mercaderies. Desenvolupar de forma absoluta el nostre Estatut d'Autonomia. Este ha sigut el compromís del president dels Populars de la Comunitat Valenciana avui al Puig. Durant un acte on s'ha llegit un manifest en defensa del valencianisme, Francesc Camps ha reivindicat que ja som una comunitat de primera i que mai més no estarem acomplexats. L'ensenya republicana i la senyera catalana. Amb esta escenografia s'ha presentat avui Compromís pel País Valencià, una formació en la que tenen cabuda l'esquerra radical, els ecologistes, nacionalistes i republicans. I el Partit Popular tornaria a guanyar les eleccions a la Comunitat Valenciana amb majoria absoluta. Volem TV3, el Canal 9, no val res. La Generalitat Valenciana no ha pogut tancar el repetidor de TV3 a Alacant. Totalitari i feixista, no? El fet de que després de 20 anys, un mes abans de les eleccions, pues se'ns ocorrisca tancar TV3. Ple està el camí de solitud. Llibertat, expressió, llibertat. Entre els barrancs d'albades tristes. Llibertat, expressió, llibertat. Sembla molt mal, perquè vivim a l'any 2007 i que ens fallen les vies de comunicació és una salvatjada. A més, és l'únic canal que tenim que parli 100% del nostre idioma. Ens agrada molt i el vent del pla i molts programes que ens donen altres coses que no ens donen les altres televisions que tenim. I em pareix fatal. Crec que és una falta de cultura per part dels que estan manant. No crec. No, perquè els manons de la Generalitat Valenciana van a per tot. I el que volen és tallar la veu, que mos puga obrir els ulls i tot això, i no m'ho crec. Eso es una falsedad. Eso es falso y el Partido Socialista Obrero Español lo sabe.